Hola, als que puguin mirar aquest vídeo, que seran pocs, però bé, jo necessito dir la meva. Ja feia dies, forces, que no publicava res i, bueno, per raons personals i familiars, coses que passen i que t'ocupen l'atenció, i pensava encara esperar una mica més, però és que m'ho feia a sobre, aquest vídeo, com diuen. És sobre el tema de les paraules de l'Eduardo Mendoza, el pobre home que té dret a dir el que vulgui, primera. El que passa és que nosaltres, ja després parlaré de nosaltres, i d'aquest Javier Mariscal, pobret, fill meu, que no se sap per què és qui és i se'l té en compte com a, no sé, com a intel·lectual per fer ninots. Bueno, no ho acabo d'entendre, no? Però bueno, que cadascú, tornem al tema, opini el que vulgui sobre Sant Jordi i opini el que vulgui sobre si aquesta festivitat s'hauria de dir d'una manera o d'una altra. Llibertat d'expressió, no veig ara a què ve aquest escàndol, tothom que escrivint coses, que si el Nacional, que si l'Ara, que si VilaWeb, tothom esbarat aquí, hosti, tu, el Punt, tia. Què passa? Quin és el terrabastall? El terrabastall és que nosaltres som uns autèntics estúpids, que ara resulta que entre nosaltres corrim perquè mama caca. Quan aquesta gent parla en català per punyetera obligació i per qüestions de màrqueting per vendre llibres, quan, sobretot en Mendoza, evidentment, mai ha publicat un llibre en català, igual que no va fer la Rosa Regàs, que a més pertanyien a ell encara al Foro Babel, al Foro Babel, no, multilingüisme, una merda. Aquí el multilingüisme és acabar amb el català i amb la cultura catalana. I els únics que tenim aquesta responsabilitat de que això estigui passant som nosaltres. Primer, per haver consentit que hi hagi un govern socialista espanyol a la Generalitat, perquè res a veure amb Montilla. En Montilla l'haurien de fer un monument de l'home de com va ser el seu pas per la Generalitat. Hem de recordar la seva assistència a manifestacions pel dret a decidir. I tantes coses, l'home va ser molt discret, molt correcte, i jo crec que no s'havia reconegut prou. Però bueno, aquí els únics responsables som nosaltres. Que no tenim els sants pebrots, començant pels nostres polítics, de deixar de donar suport a cap mena de govern a Madrid. Resulta que en Puigdemont, resulta que aquesta de Sumar, resulta que, ostres, tu ha dit que Junts és un partit racista, que és un partit classista. Però Carles, que ets tonto? Que no veus que quan va venir-te a veure a Waterloo va ser única i exclusivament per aquests 7 vots que necessitava? Que et va fer la rosca i tu vas caure de 4 grapes, voluntari o involuntàriament. No sé si això era una estratègia, però l'estratègia és que continues allà. Va haver-hi una amnistia, però tu no t'ha afectat. Ni en Comín, ni a l'Alai. Han fet el que els hi ha rotat. Fan el que els hi rota amb nosaltres i encara aplaudim. Això és com les foques. Estan en cautivari i encara, pobretes, les obliguen a aplaudir quan els hi donen una sardina. Aquests som nosaltres. Sostenim governs a Madrid quan ens haurien de desentendre de la política espanyola, i ja s'ho faran, i si hem de passar una època de nova repressió directa, descarada, no tan subliminal i d'amagatòtics com estan fent ara. Oh, la Generalitat, el govern de tots. El govern de qui? Vinga, va, home. I la responsabilitat és nostra per no haver anat a votar massa per evitar aquest genocidi que s'està donant contra nosaltres i deixar que els espanyols a Catalunya portessin un govern seu
a la Generalitat. Així de clar. A més, no tenim ni els sants pebrots de fer boicot als productes espanyols. Què és això? Ah, no. Doncs no. Nosaltres tenim supermercats catalans a comprar als supermercats catalans. I mirar l'etiqueta, aviam allò que volem comprar, a on és produït. Tenim dret, amb els nostres calés, a fer el que ens roti. Amb les asseguradores, igual. Ja que ja no hi ha una asseguradora 100% catalana, si més no mirem on té la seu. Mirem aviam el capital, diguéssim, a qui pertany. Les participacions, qui participa. Mirem una mica. Defensem-nos. Sense violència, però tenim eines per defensar-nos. Hòstia, aquest local d'hostaleria no té la carta en català. El rètol a fora, que parla de l'oferta de cafè amb llet i mini, tal, però està en castellà, cafè con leche, doncs no entrem i denunciem-ho a Consum. Hòstia, que no costa res entrar al departament de Consum i plantejar que aquest local, aquesta adreça, amb aquest número, no té la rotulació en català, o aquest restaurant no té la carta en català. Què costa? I a més posar-hi ressenyes. Les ressenyes són míssils a la línia de flotació d'un local. Tampoc som capaços de fer-ho. Jo no ho entenc. I si ens passa el que ens passa, no és perquè un senyor, no diré cap adjectiu, un senyor escriptor que diu que és català però escriu en castellà, o sigui que diu que és literatura catalana. No és literatura catalana. És literatura castellana, feta a Catalunya. Com altres. Com en Vázquez Montalbán, escriuria molt bé. Poden escriure tot el bé que vulguin, però no són literatura catalana. Són literatura castellana espanyola feta a Catalunya. A més, ho diu un senyor, aquest Mendoza, que viu a Londres. I ve aquí de tant en quant a fer màrqueting. Ara es passarà aquí uns dies, com que ha tret llibre, es passarà uns dies aquí i nosaltres, els mamelucos estúpids, encara allà fent cua perquè ens signi un llibre. Que s'ho facin entre ells. El que és inevitable, és que a Catalunya hi hagi un trencament social. Insisteixo, mai violent, però ha d'haver un trencament social. La gent que som catalans, parlem català i defensem la cultura catalana, i els senyors i senyores que viuen aquí i es consideren espanyols i el considerar-se espanyol representa un odi a allò català que els pressiona per parlar en català, que els pressiona amb una cultura que no la volen. I per ells seria millor que deixés d'existir. Així de simple. I no es pot ser patriota espanyol i patriota català. No. I això ho hem de decidir que no. No es pot ser del Barça i de l'Espanyol, no es pot ser del Real Madrid i de l'Atlético de Madrid. No es pot ser de l'Atlético de Bilbao i de la Real Societat de Sant Sebastià. No es pot. S'ha de triar, i aquesta tria l'hem de fer pública. I no hem de tenir por. Perquè, insisteixo, anem, si nosaltres reaccionem, i ho hem de fer, a un trencament, un enfrontament social, que no ha de passar a més en absolut, però un enfrontament social dels que defensem allò que és nostre, que és nostre. Catalunya és nostra. Tan difícil és d'entendre? Parlar català. I si l'altre s'entesta a parlar la llengua que vulgui, doncs nosaltres en català. O es que no lo entiendo, pues que venga alguien que sí me entienda.
perdó, que vingui algú que sí m'entengui. I si tampoc entenc això que se li està dient, això sí, traduïm-ho, que venga alguien que me entienda, que me llame alguien que me entienda. Perquè vostè està trucant a Catalunya a un client, la majoria de vegades, a un client que s'expressa en català. Jo tinc dret a fer ús de la meva llengua. Que vostè la fa servir o no? Mira, potser algun dia, si passa el que tants desitgem que passi, ens haurà de parlar en català. Perquè no serà, si som independents, parlem clar, no serà acceptable que una persona que ens està donant un servei o ens està cobrant per fer qualsevol cosa parli amb una llengua estrangera. Què és això? Ara, ja que no és així, fem servir les eines legals que ara tenim. I la principal és tenim dret a fer servir la nostra llengua en territori dels països catalans. I entenent els països catalans no com una unitat política, que és el que ells volen camuflar. Ui, és que els catalanes expansionistes, és que... No, països catalans vol dir una unitat lingüística. I els valencians, els balears, els de Sardenya, faran el que vulguin amb el seu futur. Ara bé, el que és innegable és que hi ha una unitat lingüística a l'entorn del català. Doncs, quan es moguem en aquests llocs, nosaltres hem de fer servir el català perquè en aquests puestos, als països catalans, és llengua oficial i tenim dret a fer-la servir. Bé, aquest era el missatge, de que no ens hem de fer tant de mal perquè un senyor digui el que vulgui. Jo soc agnòstic. I què? A mi em molesta el Nadal? Em molesta la cavalgada de Reis? No. Em molesta que facin una processó allà no sé on, que se la facin, a mi què? Mentre no m'imposin a mi res. I si aquests senyors pensen això, el Mendoza en primer lloc, i després surt el Mariscal que li segueix la corda, doncs ja s'ho faran, si són patètics. Ara resulta que tothom escrivint articles i fent històries i corrents a les faldies de la mama perquè aquest nen em vol picar. Vinga, actuem. I per part meva intentaré fer el màxim possible perquè la gent reaccioni. L'any que ve tenim eleccions municipals i hem de reaccionar. La primera oportunitat que tenim. I amb el tema del Departament de Consum, que tregui fum, que treballin. Que no sigui un xiringuito per a alguns militants amb carnet que estan allà endollats. I no parlo dels funcionaris, Ja m'enteneu. D'acord? Doncs apa, molt bon cap de setmana i a passar-ho bé, que farà bon solet. Gràcies.